L'Ajuntament renova el suport al Banc d'Aliments de la Pobla. Dimecres, el president d'esta entitat ha signat l'acord amb els representants del consistori. Permetrà que el Banc d'Aliments rebi una subvenció de 20.000 euros per al seu funcionament durant 2 anys, uns diners que contribueixen a que aquesta associació pugui continuar ajudant a les persones que més ho necessiten. Hasta fa uns anys la gent necessitava era una, en aquests moments les famílies que els ha abordat aquesta crisi i també en aquests moments són necessitades. Entonces, l'objectiu que té és intentar donar cobertura des de l'Ajuntament com des del Banc d'Aliments, donar cobertura a totes aquestes famílies que quizás sí que tinguin la seva casa, sí que tinguin el seu vehicle, però el problema és que no tenen diners perquè estan aturades i no poden treballar i no tenen ninguna manera de subsistir. El president del Banc d'Aliments, Jaume Serra, destacava la importància del conveni que han signat les dues parts. Esta entitat és un referent a tota la comunitat i s'encarrega del repartiment de menjar i productes bàsics per a vora 60.000 persones. Ho fa tant a través d'associacions com directament a les famílies que ho necessiten. Una tasca per a la qual tota ajuda és necessària. Qualsevol ajuda és bàsica. Avui el Banc d'Aliments té un gasto molt elevat perquè ja som quasi 100 persones treballant en 3 naves diferents, 2 en la Pobla i una en València. Això vol dir que té un gasto d'una gran empresa. Manegem 7 milions de tonelades de quilos a l'any, que es diu Pronte, ¿no? Entonces, claro, estas cosas pues porten un gasto tremendo y entonces la ayuda es básica. Yo dic, estaré sempre molt agraït al meu poble. L'Ajuntament de la Pobla és una de les institucions que de manera contínua estan donant suport al Banc d'Aliments.